A la sessió d'avui de matí, la gran novetat ha estat Baba Rahman. El lateral esquerre ha tornat a entrenar-se amb els companys després de la lesió al lligament que es va fer al partit contra el Getafe. L'altra imatge ha estat aquesta. Lago Júnior ha partit cap al vestidor abans que la resta de companys. Fran Gámez, que continua amb molèsties, tampoc no s'ha entrenat.